noies, avui és dimecres i toca fer música. Però primer de tot anem a saludar-nos. Què us sembla si avui ens saludem tots de manera conjunta? I direm, hola, ànecs, girafes, dofins, digueu-me com esteu. Molt bé! I les vostres amistats com van? Molt bé! Procurarem ser bons amics. Hola, ànecs, girafes i dofins, com esteu? Molt bé!